troba els valors dels altres costats. Doncs, en aquest cas, el que tenim són un angle i dos costats d'un triangle que no sabem si és rectangle. Per tant, el que podem fer és utilitzar el teorema del cosinus. Perquè si ens hi fixem, en totes les variants que té el teorema del cosinus, si tenim el valor de dos costats i l'angle, doncs podrem aïllar el valor del tercer costat. Molt bé. Doncs el primer que farem serà posar nom als angles i als costats d'aquest triangle per tal d'utilitzar el teorema del cosinus. L'angle que tenim li podem dir que és l'angle A, per tant el costat oposat és el costat A. Normalment es fa en sentit horari i llavors el costat, si aquest és l'angle A, aquest és el B, llavors aquest és l'angle C. El costat oposat seria el B i el costat oposat a C s'anomena C. Molt bé, ja tenim tots els costats oposats i ara el que hauríem de fer és utilitzar aquella fórmula del teorema del cosinus que precisament involucra, en aquest cas, l'angle A. Per què? Perquè és l'únic que tenim l'angle, per tant, és l'únic que podem calcular el seu cosinus. Per tant, utilitzarem aquesta fórmula d'aquí. Si ens hi fixem, si aquí posem l'angle A, aquí seria el teorema de Pitàgores utilitzant aquí el costat A. I menys aquesta part d'aquí, que és la part nova del teorema del cosinus. Recordem que el teorema de cosinus no cal que s'apliqui a triangles rectangles, sinó que funciona amb tots els triangles. Per tant, utilitzarem aquesta fórmula que diu que A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat menys 2BC cosinus de l'angle A. Doncs molt bé, doncs ara tenim que el costat A, que sí que el coneixem, que és 12, per tant posarem 12 al quadrat, és igual a B al quadrat, que no el coneixem, més C al quadrat, que sí que el coneixem, que és 10 al quadrat, menys 2 per B, que no el coneixem, per C, que és 10, per al cosinus d'A, que és el cosinus de 60 graus, que és 0,5. Molt bé, fem totes les multiplicacions. Aquí en queda 144, que és el quadrat de 12, b quadrat, més 10 al quadrat, que és 100, menys, doncs aquest 2 per 0,5 és 1, per tant em dona menys 10b. Això és una equació de segon grau, l'únic que haig de fer és, diguéssim, eliminar tots els termes d'un costat, i el que faré serà eliminar-los d'aquest costat d'aquí. Per tant, l'únic que haig de fer és restar 144 dels dos cantons i em quedarà, doncs, b quadrat menys 10b menys 44 igual a c. Ara resolc aquesta equació de segon grau, calculo el discriminant. El discriminant és b quadrat, que en aquest cas és menys 10 al quadrat, menys 4 per a, que és 1, per c, que és menys 44. Aquí em dona 100 i aquí em dona 44, 88, 196. Si no el confonc, 4 per 44, 176, perdó. I si sumo el 100, 276. Per tant, calculo el valor de la incògnita com menys b, en aquest cas és 10, més menys arrel quadrada de 276. Fem l'arrel quadrada de 276 i em dona 16,61. 16,61 dividit per dues vegades a, que és 2. Per tant, tenim la primera solució, que és sumant 16,61 més 10, que és 26,61, i dividit per 2. I em dona 13,3. Ara bé, doncs,
tenim que l'altra solució seria 10 menys 16,61, seria una solució negativa que no interessa. Doncs molt bé, ja hem resolt ja hem trobat el valor de tots els costats d'un triangle. Si ens hi fixem, la suma dels dos costats o de dos costats sempre és més gran que l'altre costat. Per tant, tenim que realment compleix les regles d'un triangle.